Hola, què tal? Bon dijous! Molt de contrast de temperatura entre primeres hores del dia i de cara a la tarda. Per tant, com una ceba, hem de sortir al carrer i després anar-nos traient les capes de roba. I tot plegat amb pocs núvols, com per exemple era el cas ahir d'Olot. Una fotografia des del camí del Triai que ens envia en Joan Arespa amb aquest cel més aviat asserenat i amb el Pirineu de fons encara ben nevat. Pel que fa a aquesta tarda, unes temperatures un altre cop molt suaus, estarem fregant els 20 graus de màxima en molts municipis garrotxins i tot plegat amb 4 núvols prims o alguns una mica més gruixuts cap a la transversal que no esperem que deixin pluja. Pel que fa al divendres, un temps que estarà una mica més emblanquinat, una mica més lletós, també una miqueta més carregat d'humitat al matí, amb boirines fins i tot, mala visibilitat, però els núvols que hi haurà no seran gaire actius. Si de cas de cara a la tarda acabaran caient algunes gotellades, sobretot cap a l'Alta Garrotxa, però molt poca cosa. I demà la temperatura no afluixa. De fet, al matí no baixarà tant com els últims matins. Despertarem amb 3 graus, per exemple, a Olot, una temperatura ja de 5 graus a Besalú, 4 graus a Santa Pau i les màximes entre els 18 i 20 graus a gran part de la comarca. L'ambient una mica menys càlid el tindrem cap a la Vall d'Hostoles, però per exemple a Olot esperem una màxima de 20 graus. Per tant, moltíssima bonança a les hores centrals del dia. A l'igual que la resta de la demarcació, demà serà un dia molt suau, molt agradable, al matí farà escal, sobretot cap a l'interior, i demà també amb força núvols però prims, inactius, descafeinats en la seva majoria. Només algun ruixadet a la tarda, poca cosa cap a l'Alt Pirineu. I l'abans de previsió ens porta una miqueta més de possibilitat de ruixats, sempre locals i molt poc importants durant el dissabte. Per tant, un dissabte que serà una miqueta més variable, amb una lleugera baixada de la temperatura, i el que baixi dissabte tornarà a pujar diumenge. Per tant, diumenge, ja a l'horari d'estiu, recordem, l'ambient tornarà a ser molt més suau durant la tarda. I amb pocs núvols el diumenge. I ens acomiadem amb aquesta bonica posta de sol molt ben captada, tot just a l'enforcadura del Pedraforca, fotografia de la fina Clotet des de Sant Joan de les Abadesses, i un temps radiant amb un cel molt blau, el que hi havia a l'Estany de Puigcerdà, fotografia que ens envia Antoni Lora. Les properes hores el cel tan blau no el tindrem, estarà ja una miqueta més emblanquinat.